El quadern d'escriptura japonesa és una eina pensada per poder exercitar l'escriptura en caràcters orientals fent ús de tècniques multimèdia i d'interacció. El quadern d'escriptura es divideix en 5 parts, que són aquestes que veiem a dalt de la nostra pantalla. La pantalla de selecció, que és la primera que apareix, té com única finalitat proporcionar una previsualització dels símbols corresponents als mòduls per tal de seleccionar un d'ells i d'accedir a les eines d'escriptura. Nosaltres accedirem al símbol de comprar. Un cop hem seleccionat el nostre símbol, anem a la pantalla d'informació. Aquesta part del quadern ens proporcionarà informació sobre el símbol i consta de 3 parts. La franja superior, on es mantenen els botons de navegació del quadern, la part gran central, que ens proporciona informació sobre el significat, origen i formes diverses del símbol representat, i la part vertical esquerra, on podem veure el símbol dibuixat. A la part inferior d'aquesta franja tenim diferents botons. Els primers ens permeten veure com es dibuixa aquest símbol. També podem fer clic als botons d'altaveu per veure com es pronuncia aquest símbol. Si fem següent, aniríem al següent símbol. Ens quedarem de moment en aquest per practicar l'escriptura anant al botó d'escriptura. Aquí a l'esquerra ens trobarem un apartat per practicar l'escriptura d'aquest símbol. Fent clic al traçat en l'ordre correcte, anirem avançant en l'escriptura del símbol. Els flaixos verds ens indiquen que ho fem correctament. Els flaixos vermells ens diuen que ho estem fent malament. Recordeu que els kanji s'han d'escriure amb un ordre. Per veure l'ordre dels traços podem activar aquesta opció i ens dona pistes de com ho hem de fer. Podem activar i desactivar per practicar tantes vegades com ho necessitem. Alhora podem treure també el kanji de fons per posar-ho més difícil. I fins i tot podem treure la quadrícula. D'aquesta manera podem practicar tantes vegades com sigui necessari fins tenir dibuixat el nostre kanji. Aquí podem practicar sense tenir cap pista, tot fent servir el nostre ratolí. L'última opció que tenim del nostre quadern és l'apartat d'exercicis. Aquí podem practicar l'escriptura en un context. Podem posar els símbols que creiem adequats en els buits d'aquestes frases. Recordeu que teniu les opcions de desfer o d'esborrar sempre que sigui necessari. Què us sembla?